l'important que la gent pugui prendre les seves pròpies opcions a partir d'un coneixement bàsic. Jo crec que aquesta és la principal contribució que podem fer. Hi ha alguns economistes que prefereixen molt predir el que passarà en el futur, altres preferim que no, perquè l'experiència ens ha ensenyat que ens equivoquem molt. I si ens equivoquem molt, més val no predir massa el que passarà, sinó donar eines per intentar interpretar com poden anar les coses i què pot ser el que cadascú s'estima més. I tots tenim dret a prendre les nostres decisions sobre què ens interessa més, sobre què ens sembla més oportú, i a la vegada hem d'incorporar un sentit de la conseqüència, és a dir, ens hem de fer responsables de les nostres decisions, sobretot quan les podem portar a termini. I només poden funcionar d'una forma adequada a aquelles societats en què la gent, en termes individuals o en les agrupacions que vulgui fer, demana decidir, ser amos de la seva vida i acceptar les conseqüències de les seves decisions. El que em preocupa és si això fomenta o no el benestar material i les oportunitats de desenvolupament de la gent, perquè s'ha forçat des del punt de vista de la política sense tenir en compte el que eren les demandes o les necessitats de mobilitat quotidiana i productiva. La radialitat és una radialitat que s'ha construït contra el progrés material i el benestar i les oportunitats de la gent, que el pitjor fanatisme és voler obligar un altre a canviar. Ens hauria de portar a intentar entendre que probablement no sempre hem de voler obligar a canviar els altres i llavors hem de prendre la decisió nosaltres de si ens ajustem o si busquem uns altres aires. Preguntar-se què no tinc en lloc de preguntar-se què necessito. Clar, si un se pregunta què no tinc, la resposta és totalment diferent a la pregunta què necessito. El que no tinc és en relació al que tenen altres, el que necessito és en relació al meu progrés. No tot arreu necessitem el mateix, a tot arreu podem tenir diferències en el que tenim i voler suprimir-les. Crec que hi ha molt de trastorn mental i un gran registre, però ens costa molt acceptar això, perquè ens costa molt acceptar la diferència. Ens costa molt respectar i valorar la diferència. I és un contrast molt fort en altres societats en les que hem tingut l'oportunitat de viure. El que ens costa són societats rígides, la diferència ens dona inseguretat i volem evitar les inseguretats. El que jo no tingui res interessant que dir no vol dir que no sigui alguna interessant de parlar. I he començat l'entrevista pensant que no tinc res interessant que dir al respecte, però seguia pensant que és alguna interessant de lo que parlar i que el meu grau de capacitat de dir alguna cosa que pugui ser útil és irrellevant. Prendre tallats, que a més és algo molt preferit per mi, l'únic que realment se baralla en els tallats és el que ha fet el sol, és algo que faig en molta gent. Jo normalment no tinc tanta dificultat en contestar a aquestes preguntes. No em puc imaginar alguna persona en particular perquè és algo que faig en moltíssima gent i és algo de les coses que m'agrada fer moltíssima gent. Sí que puc dir que avui m'hagués agradat prendre-lo molt tallat. Thank you.